Grabant. Està gravant ja? Sí. Va, segon amunt ja. Vinga, eh? Vale, eh? Uah, segon fica. Amunt, eh? Vale, eh? Aguanteu aquí, vale? Vinga, tanqueu. El terç a sobre de la pinya. Uau, uau, uau. Sí, sí, ja esteu dintre. No, no, però el terç sobre la pinya. Vale? No, sobre la pinya, però encara no pugi. L'enxaneta darrere, però que no pugin encara. Oh. Vale, que pugi el test. A veure... Què passa, tio? Sí, m'ho he de moure una miqueta, jo, eh? S'ho fot dur. I a la branca, vale, eh? Tranquil, tranquil. Però oh, bastant bé, eh? Vale, l'enxereta amunt. Uah, que passada! Va, tío, que lo tenemos, que la tenemos. Va, joder, tío. Y que aguante aquí. Qué tensión. Y que aguante. Ven amunt, la aleta, ven amunt. Aguanta, que aguante. Que aguante la aleta, ¿vale? Que aguante. Que aguante, ¿eh? ¿Vale? Aguantan, ¿eh? Uah, aguanta, qué ¿eh? Subidón. Que va una otra, que va una otra, va. Vinga, una miqueta més, aguanteu, perfecte, perfecte, vale, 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 una miqueta més, vinga, i ara ja podeu baixar.